Soc l'Amanda i ja fa 4 anys que tinc el meu propi hort ecològic del qual obtinc gran part de les verdures que consumeixo en el meu dia a dia. I com que fer-ho és molt més fàcil del que sembla, aquí et porto una petita guia amb alguns consells perquè comencis tu també. El primer i més important és escollir l'espai, ja sigui en una parcel·la, en bancals, en jardinera o directament en té si vols plantar al balcó, pel qual has de tenir en compte que hi hagi sol directe durant unes 5-6 hores al dia, que sigui viable regar i que la terra pugui drenar l'excés d'aigua per mantenir la humitat adequada. Després, assegura't que el sòl és fèrtil per afavorir el creixement del teu cultiu. Has d'evitar que la seva estructura sigui excessivament compacta, ja que això dificulta el creixement de les arrels i l'airets de la terra, i t'has d'assegurar que conté nutrients essencials com el nitrogen, el fòsfor i el potassi, afegint-hi matèria orgànica. I ja per últim, a l'hora de plantar, utilitza un calendari de cultiu per saber quin és el moment de sembrar, trasplantar i collir cada hortalissa. També has de tenir en compte la rotació del cultiu, de la qual t'explico més a la descripció, i el marc de plantació. Els enciams, per exemple, tenen suficient amb un radi d'uns 25 centímetres aproximadament, en canvi una carbassonera necessita mínim 1 metre per poder créixer correctament. Et recomano que planifiquis les teves plantacions amb antelació i que t'apuntis les collites de cada temporada. I sobretot que tinguis molta paciència, ja que t'asseguro que no tot surt a la primera. I si t'agrada aquest tipus de contingut, dona-li like, guarda tal i digue'm si t'agradaria veure una segona part.